on està. El Fons de Teatre para Tothom es una entidad en el Raval de Barcelona que nace en el año 2000, hace 15 años, y tenemos dos líneas de trabajo. Una es la escuela popular y la otra es el teatro de intervención social con colectivos. Mira, está ahí. Es todo mucho más claro, ¿me entendéis? No puede decir, no. El teatre a l'oprimit és la nostra eina de treball, és més enllà d'una eina, gairebé és una actitud i una metodologia envers la societat. Parteix de la base que l'oprimit tingui alguns elements com pot ser el teatre per visualitzar les situacions d'opressió que genera la societat i a través del teatre fer un assaig d'alliberació d'aquestes opressions. Doncs en aquests 15 anys, per tothom, sobretot ha treballat en diversos sectors el projecte de joves, i d'aquí la intenció de fer una escola popular de teatre que estem duent a terme és oferir realment un espai per a aquest jovent que d'alguna manera poden trobar aquí realment una eina de transformació i de consolidació i com dèiem, d'anàlisi de per què la societat es mou com es mou, no? I per què d'alguna manera passa el que passa en aquestes ciutats que en teoria són de benestar social. Hem engegat diversos projectes de gènere amb dones i tenim diversos grups de dones com ara el Bon Pastor o Hospitalet, i sempre tratem d'abordar el tema de la dona, del feminisme, en contra de la llei de la prohibició de l'avortament. La vinculació amb el barri és des del principi molt forta, no solament perquè estem instal·lats al barri, sinó que hi ha una exposició cada mes que es fa de diferents artistes que ho porta Branca Col·lectiu, i a més tenim molta vinculació amb entitats del barri, moviments del barri, sempre tenim aquest contacte amb diferents institucions que va des del Centre Cívic Drassanes fins a tot Raval, o van de moviments com l'Assemblea del Raval fins a Casa de la Solidaritat, o Teatre sobre la Marxa. Sempre procurem estar vinculats al barri en el que vull, amb el que s'està movent. Bueno, ya está bien, va. Vale, lunes por la mañana. Vale, empecemos bien. Buenos días, Buenos días. No falten, los buenos días. Buenos días, Paco, ¿ya está?